Vent i a principi de mes se va obrir Sabada per la pesca de la llampuga. I Cala Rajada és un dels municipis pesquers més tradició de captura d'aquest peix. Un equip de la Mirada ha feinejat tot un dematí amb els mariners d'una embarcació. A principis de mes es va iniciar la campanya de la pesca de la llampuga a molts ports de Mallorca. Cala Rajada n'és un d'ells i, a més, amb molta tradició llampuguera. Per tal de saber com es pesca aquest peix i de com transcorre la temporada, hem acompanyat els mariners gavellins de l'Hispaniola un dia normal de pesca. Per pescar la llampuga, primer, final d'agost, hem de calar un catxeix, que en el catxeix hi posam palmes, hi posam mata, suro, i la llampuga se posen a davall. I a partir de setembre començam a pescar la llampuga, i la pescació de puga fàcil és anar amb d'alba i anar amb els catxers que havien calats i si n'hi ha davall, perquè ja se refugien davall els catxers, si n'hi ha, mirant de agafar-les. Quan arribem amb els catxers, si hi ha pugues, mos toquen la fluixa. I si mos toquen la fluixa, mollam la llampuguera. La molla ha fet un cèrcol i se mira de tancar la llampuga de dins. Quan s'acaba de fer cèrcol, s'agafa l'altra punta i s'estira. I la llampuga ve a lo darrer, que hi ha una bossa, que s'anomena moridor. Bé, nosaltres a bordo som tres persones. Un fa de patró, que du el timó. Jo estic a popa, que mou la llampuguera i du la fluixa. I un mariner que ajuda a mullar la llampuguera, estima les llampugues i lleva des de popa. Bueno, enguany ha partit la temporada un poc fluixeta, però suposo que s'arreglarà. L'any passat era sortir i era carregar amb un cabi que una senada, era molt fàcil, entràvem a les 8 i a les 8 i mitja, per veritat, tampoc no és lo seu. Enguany és calmament normal, el que passa és que m'ho recordem de l'any passat i m'ho esperé que aquesta d'enguany és molt xereca. Aquí, a la temporada aquesta, i si les mares que han begudes a dins el mes de maig o juny no han fet bé la posta, tenen en compte que han de fer la posta i després els ous s'han de covar en el sol i com que primarem no va fer molt de sol, però en guany no n'hi ha nascuda molta. Però anem fent cada dia un poquet. Des de fa uns anys, per garantir la pesca i controlar el mercat de la llampuga, s'estableix un límit de 200 quilos de captures per embarcació. Hi va un any i n'hi va molta. I vam fer una reunió i vam provar d'agafar un cupo per aguantar el preu, perquè si no se faria molt més barat, o si ara poguessis dur tot. I a més, ja són 60 barques a Mallorca que pesquen. Ja n'hi ha 60 que pesquen, o sigui, totes, jo que agafem cada dia el cupo totes, són 12.000 quilos, que enviaríem a Palma. I el cupo va ser idea nostra, per controlar un poc el mercat. Llavors, si ho dus tot, pentru la temporada més curta, llavors. I així vas agafant, com que la teníem en viver, la teníem a dins la mà, que va menjant i va tornant grossa, no l'aturam. I el cupo va sortir pràcticament de que nostra, de Cala Rajada. A mitjan octubre es celebra cada any al moll de Cala Rajada la mostra de la llampuga. És una oportunitat per poder degustar aquest peix blau que ofereix moltes possibilitats culinàries.